De no fem una política contra els manters, això em sembla molt important dir-ho, el que passa és que no està permesa una venda il·legal en l'espai públic, ni tampoc està permesa la sobreocupació de l'espai públic. Això no és un tema de seguretat, és un tema d'una banda social, una llei d'estrangeria que jo considero que és racista i que fa que persones que porten anys vivint a casa nostra, que voldrien treballar, pagar impostos i tirar endavant, com qualsevol veí, no tenen possibilitat d'accedir al mercat laboral i es troben en situacions d'informalitat o a legalitat o il·legalitat. Això és una qüestió. I després una altra cosa és que, evidentment, no es pot sobreocupar l'espai públic, que és el que em veig amb la situació del top manta. El que no fem és permetre una activitat que no està permesa i, a més, regulem l'espai públic.